Guillem Rodri es dedica a fer documentals i pel·lícules i aquest cop ha volgut documentar sobre l'ús del xicun com a una eina útil i que serveix per potenciar la salut tant de la gent sana com aquells que estan malalts. És un moment en el qual vius el moment present. No hi ha cap intenció de més cosa que posar consciència a una respiració, a un moviment, una cosa més pausada, en un ritme natural. El documental es va gravar a l'Hospital de Dia Sant Jordi de Granollers durant el novembre de l'any passat. En aquest documental es pot veure com familiars, amics i cuidadors de pacients d'Alzheimer expliquen les seves experiències davant d'aquests casos. El documental forma part del projecte que du a terme Laura Coll, metgessa i investigadora de l'Institut de l'Envelliment de la Universitat de Barcelona. L'Alzheimer és un tipus de demència, és el tipus de demència més freqüent. Però hi ha altres tipus de demència, com la demència vascular i altres tipus de demència. I en definitiva hem de tractar les persones com demència, resumidament, com a persones que són, no? No deixar-nos emportar per aquesta etiqueta del diagnòstic de demència i recordant que continuen sent la persona que eren i estimant-la doncs, com sempre hem fet. El proper dimarts, dia 22, podrem veure un altre documental, aquest cop sobre l'Índia i la lluita de Genadeix, seguit d'un col·loqui amb els directors del projecte, Oriol Ampuero i Enric Álvarez.